A les dues escoles d'enginyeria de la Universitat Rovira i Virgili ja s'han fet 8 edicions de les jornades Girls' Day, una iniciativa consolidada que se celebra a molts països. Vol donar a conèixer l'enginyeria a les noies, que participen en tallers per conèixer les diferents especialitats. Fins ara, per la URB hi han passat més de 1.000 alumnes de tercer curs d'ESO, de 14 i 15 anys, quan encara no han decidit què volen estudiar. El motiu de l'organització és perquè detectem que hi ha molt poques noies en totes les en la majoria de les enginyeries. Estem parlant de que hi ha algunes enginyeries que estem que les noies estan al voltant del 10%, i per tant molt poc representatiu del que és la societat, en què estem un 50-50. Creiem que en part això pot ser degut a que aquestes noies potser no saben el que és una enginyeria o no tenen referents. Enguany, la distinció Maria Antònia Ferrer 2019 de reconeixement a la defensa dels drets de les dones ha estat per l'equip de més de 80 persones de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química que han treballat en l'organització d'aquesta iniciativa al llarg del temps col·laborant amb l'Observatori de la Igualtat. Cal motivar les dones a optar per aquests estudis. Les enginyeries necessiten incorporar-les perquè pensin i construeixin tecnologies que millorin la vida de les persones. La celebració del Girls' Day, que dona compliment al segon Pla d'Igualtat de la URB, té voluntat de continuar, mentre no superem la desigualtat.